Aquest 2020 ens retrobem amb l'Anna Guitart, però avui no ho farem amb la seva secció habitual. Han passat els Reis, a casa seva hi han deixat dues bones notícies relacionades amb el món del llibre, i avui l'Anna ve acompanyada, podríem dir, d'un doble regal. Dos llibreters inquiets que cadascú d'ells porta una bona notícia sota el braç. Ja només és d'agrair, només per això, Anna. Els presentes tu o els presento jo? Va, presenta'ls tu. Començo jo? Sí, vinga. Mira, doncs avui ens acompanyen l'Olga Federico, de la llibreria La Impossible, i el Xavi Vidal, de la No Llegiu, que tots dos, a més, coincideix que van obrir llibreria el mateix any. El mateix any. El 2013 es van estrenar tots dos. De fet, l'Olga ja venia del món de les llibreries. El Xavi no tant, el Xavi venia del món del periodisme. I la veritat és que són dues llibreries que jo crec que s'han convertit molt en llibreries de referència de la ciutat. Ara anirem al 2013, però deixa'm començar pel més recent, no? Perquè venim d'una campanya de feina, en principi, no? Per tant, com ha anat? Millor, pitjor del que esperava, o aquesta campanya de vendes de festes, podríem dir? Nosaltres hem tingut una molt bona campanya. Sí? El Nadal va anar molt bé i pensàvem, a vegades això s'equilibra i dius, a veure els Reis, però no, realment... Doncs hi havia ganes de llegir i de comprar llibres. Xavi? Sí, el mateix. O sigui, ha estat una molt bona campanya i a més, aquesta sensació que hi havia gent que pràcticament l'havies de fer fora. De dir, escolti, però vostè ja ha comprat ahir. No? Ara per què? Repetien. No, és que m'he deixat. Repetien. Jo crec que, així com per Sant Jordi hi ha la tradició de regalar un llibre, cada cop més... Allò que durant molts anys es va dir... Bueno, és que regalar un llibre és molt fàcil, perquè entres en una llibreria, compres el que vols i ja està, i ja tens solucionat el regal. Jo crec que entra molta gent a comprar llibres i, a més, trien un llibre específic per a cada persona. Sí, que amb un llibre pots dir moltes coses, regalant un llibre, no? Oh, i tant. I L'amic invisible, també, aquest any ho he notat molt, no? Que l'opció ha estat buscar el llibre, no? Què us va fer llibreters a vosaltres? Perquè, a més, no? Si ara explicarem la història, venim del 2013, el Xavi, que, a més, va fer un canvi d'orientació professional, de vida, per exemple. De vida. Sí? Jo a mi sempre m'havia agradat molt llegir i jo sempre li havia dit als meus amics que el dia que em jubilés obriria una llibreria. Tenia la crisi als 40. Vas jubilar als 40? No, però vaig veure que això de la jubilació estava difícil. I vaig pensar, doncs obre-la ara. I vaig fer el canvi i vaig decidir obrir la llibreria perquè era el que realment em venia de gust en aquell moment. Sí? I en el cas de l'Olga? Jo m'he de remuntar al 2000. És a dir, jo estudiava, feia i sempre voltava per les llibreries. I la primera feina va ser entrar a una llibreria i ja no he sortit més. És a dir, que aquí m'he quedat. Per tant, vas entrar a treballar a una llibreria fins que aquell 2013 vas obrir la pròpia. Sí, exacte. El 2013 vam obrir la Mireia i jo, La Impossible. Clar, anava a dir, són dues llibreries amb dos noms, Anna, no? D'una banda, el No Llegiu, i de l'altra, allò, La Impossible, que clarament també són declaracions d'intencions, no? No sé si ho veu fer des de la provocació, des de l'escepticisme... En el meu cas no és escepticisme, sinó té una lectura per mi molt bonica, perquè tothom té un impossible a la vida, no? És aquella idea que jo, abans del 2013, potser mai havia pensat que obriria la meva pròpia llibreria, ho faria amb la meva companya Mireia, que havíem treballat juntes i ens veníem moltíssim, i per tant era més aviat un somni. Un somni. El meu impossible, com qui dona la volta al món, doncs realment vam dir que això és el nostre impossible. I està bé recordar-ho cada dia. Clar. I en el teu cas, perquè, esclar, entrar en una llibreria que et diu ben gros, no llegiu. Sí, és divertit perquè la gent entra a la llibreria i pregunta, però això és una constatació o és un imperatiu? I dic, mira, la gràcia de les paraules és que cadascú les interpreta com vol. Si a mi m'ho demanen, jo prefereixo l'imperatiu, perquè és una qüestió de psicologia inversa. És a dir, jo crec que com més dius a la gent que no faci una cosa, més la fa. I especialment si són adolescents, encara més. Us ho passeu bé? Us sentiu més aviat allò herois? Allò... No. Piqueu pedra? Com definiríeu la feina d'un tipus de llibreries, que alguna vegada n'hem parlat amb l'Anna, que és veritat que aquests somnis impossibles, aquests són dos, però n'hi ha més, no? És a dir, que hi ha gent que lluita per aquest somni, Anna? Sí, sí. Jo això dels herois ho trauria de qualsevol... Jo faig el que a mi em ve de gust. Mm. I, a més, jo vaig decidir que volia una llibreria en la qual passessin coses. És a dir, si m'hagués quedat darrere del taulell esperant que la gent entrés, crec que haguéssim tancat al cap de 10 o 15 dies. I després faig coses i intento compartir-les. I, de fet, jo sempre dic que les activitats que fem a la llibreria les fem perquè són les que a mi m'agraden.
Per tant, si vol venir a afegir-se algú més, doncs jo encantat de la vida i fem amics. I per tant, crees una comunitat, crec que és... De fet, jo crec que una cosa que, en la que coincidiu l'Olga i tu és que d'alguna manera sou llibreries que sou agents culturals, absolutament, no? I que no entendríeu, per vosaltres una llibreria no és només un lloc on hi entres, compres el llibre i marxes, no? És un lloc, ara l'Olga deia, si la gent entra aquí i aboca les seves coses, però a més, aquestes activitats que tu dius que organitzes, no? Que feu cursos, feu de tot, la Impossible també ho fan, o sigui, va molt més enllà de la idea que teníem abans del que era una llibreria i que jo crec que d'alguna manera està condemnada a desaparèixer, no? Ara és una altra cosa, una llibreria, i és fantàstic. Sí. Jo coincideixo amb això, no? El model de llibreria doncs està canviant, no? És aquesta idea de llibreria d'autor, que jo m'hi trobo molt còmode amb aquesta idea, perquè és el teu espai, la decoració, els llibres que hi trobeu, és a dir, és molt personal, alhora també tenim aquesta idea doncs, de poder que qualsevol persona que entri s'hi trobi a gust, perquè tampoc no obres una llibreria exclusivament per posar allò que t'agraden a tu, no? Però és un espai per compartir. I aleshores hi ha molta gent que llegeix i que li agraden els llibres. I aleshores a la Impossible o a la No Llegiu o altres llibreries de Catalunya, doncs és que s'hi troben a gust. I hi ha aquest espai doncs, per compartir tant el dia a dia com les lectures i aprenem uns dels altres, que això és molt xulo. Al marge de les històries particulars, dèiem que venien amb bones notícies a sota el braç, tant el Xavier com l'Olga. Per tant, comencem pel Xavier. Comencem pel Xavier. Mira, el Xavier jo deia abans que va obrir l'any 2013. Sí. Li va anar tan bé que el lloc on era li va quedar petit, llavors el 2015 es va traslladar a un lloc que és la Juanita, que jo crec que hi ha gent que, per molta gent, la No Llegiu és la Juanita, no? Que era un edifici, diguem-ne, de tres plantes. Els propietaris volien que quedés pel barri, d'alguna manera, no? O sigui, que l'ús que se'n fes no fos que arribés una gran botiga o una cadena, etc, i que s'instal·lés, sinó que fos un lloc que servís pel barri, no? Que aportés alguna cosa. Llavors va arribar el Xavi i els va dir, escolteu, doncs jo, a mi aquí m'aniria molt bé de posar-hi la meva llibreria, que se m'ha fet petita. Van fer un trasllat impressionant, les imatges eren bestials, els lectors, els clients van anar-hi, el van ajudar a transportar, van fer una espècie de cadena humana per anar cap aquí. Això era el 2015, i llavors ara, el desembre, el 15 de desembre, va inaugurar encara una altra seu en un barri diferent. Ells han obert la No Llegiu del Clot, un espai immens, em deia ara que té uns 300 metres, ara estem veient les imatges, i és impressionant perquè, a més, la campanya, ara m'explicava, que els hi ha anat igual de bé a la Nova del Clot que a la No Llegiu de Poblenou. Sí, ha estat, no sé si dir sorprenent, no? Però ens hem trobat amb molta gent que el barri, és a dir, en el barri del Clot i Camp de l'Arpa ja existeixen llibreries, vull dir que tampoc hem descobert la sopa d'all, saps? Per exemple, hi ha Pebre Negre, que és una llibreria infantil i juvenil i de cuina, que està al Mercat del Clot. Nosaltres hem obert el que seria més la banda de Camp de l'Arpa, que toca més l'Eixample, a València, entre Rogent i Meridiana. I és cert que hi havia molta gent que entrava durant la campanya Nadal i deia, home, que bé que heu obert, perquè en aquesta zona no hi havia una llibreria d'aquest estil, no? I la campanya ha anat, ha sonat molt bé en les dues llibreries. Abans deies això del concepte de llibreries, no? Jo crec que a partir del 2013, la Impossible va obrir el juliol, si mal no recordo. Sí. Nosaltres vam obrir l'octubre, la Memòria Gràcia va obrir l'octubre, Ona va reobrir, no recordo si l'octubre o el novembre, la Caldés va obrir l'any següent, la Inexplicable Sants ha obert fa 2 anys, la Pebre Negra ha obert fa... És a dir, hi ha aquest mantra, no, de que les llibreries tanquen. Jo dic que el que tanquen són les botigues de llibres, però les llibreries és una altra cosa. No en to pejoratiu, sinó hi ha una diferència. És a dir, la botiga de llibres tradicional és una botiga que tenia llibreria, que tenia papereria, que estaven als barris, però ha anat perdent el seu sentit perquè l'oferta per sobre, per d'una manera, l'oferta del gran centre comercial l'ha ofegat, l'ha acabat ofegant. I, per tant, jo crec que a partir del 2013 s'ha obert un camp, s'han obert, ara no recordo Barcelona, però crec que s'han obert entre 40 i 50 llibreries en els últims temps, i totes són d'aquest model, en els barris. I quan vam anar al Clot, quan vam decidir d'anar al Clot, va ser una,
perquè vam trobar un local que naturalment s'adeia a les qüestions econòmiques, però llavors hi ha la sensació que era que hi havia gent que et demanava que s'obrís un tipus de llibreria. La sensació que t'estaven esperant una mica? A mi no, estaven esperant l'oferta. Estaven esperant l'oferta, i això és bonic. Això pel que fa a la No Llegiu, pel que fa a la Impossible, hi ha una altra iniciativa que vincula segurament la literatura amb una qüestió que ens pot passar a tots. Sí, i de fet comencem parlant de la Impossible, però en realitat també vincula la No Llegiu, també vincula la Documenta, també vincula a tantíssimes llibreries de tot el territori que s'han volgut adherir a la que jo crec que és la primera campanya on tot el sector, des de tots els àmbits, tot el sector del llibre s'implica, i és per lluitar, com deies tu, contra una cosa que ens pot passar a tots, que és contra el càncer, i aleshores el sector ha valorat que té el poder i té la possibilitat de contribuir a la lluita contra el càncer. I s'ha inventat una campanya que es diu Girem Full, llibres contra el càncer, i hem demanat a l'Olga que vingués ella, perquè precisament aquesta campanya, que ara recorre tot el territori, que ens explicarà una mica en què funciona, va sorgir, em sembla, d'una nit seva d'insomni, de dir hem de fer alguna cosa, i a partir d'aquí no només s'han posat en... no només van començar a reunir voluntaris, perquè és una cosa que s'està fent de manera absolutament altruista, sinó que la campanya ha arrencat, i a més em sembla que amb una embranzida bastant important. Explica'ns-ho. Sí, doncs és una campanya preciosa. Vam fer roda de premsa el 19 de desembre i vam fer aquesta roda de premsa amb 50 llibreries gairebé. Són 50 llibreries adherides de tot el territori, de tot Catalunya, i gairebé també 50 editorials que ja es van adherir. Per tant, això ja és un somni, perquè clar, la nostra idea no era fer un projecte personal, sinó era fer un projecte col·lectiu i un projecte participatiu. I aleshores, arrencar d'aquesta manera ha estat fantàstic, la veritat. I en què consisteix? Sí. És a dir, ara perquè estigui mirant i digui, però jo com m'hi puc implicar, no? Doncs la campanya es diu Girem Full, llibres contra el càncer, i aleshores no és una campanya que s'ha iniciat a la campanya de Nadal, s'ha iniciat a la campanya de Nadal i té origen a la primavera passada. Això ens vam posar d'acord amb l'Èric de la Documenta i la Impossible. Tots dos havíem tingut una experiència amb malalties. Jo he patit un càncer, estic bé. L'Èric, el seu fill, tenia una cardiopatia, i quan ens vam trobar vam dir, jo m'agradaria fer alguna cosa, però l'Èric va dir, Olga, jo també. I dic, home, doncs aleshores això ho hem de compartir amb tothom. Aleshores aquí hi ha el món del llibre que s'hi ha bolcat, i aleshores comencem aquesta campanya de Nadal amb uns materials que trobareu a aquestes llibreries que s'han adherit, que són punts de llibre, la il·lustració l'ha fet la Cristina Los Santos, el disseny gràfic és del Víctor García Tur, trobareu els punts de llibre, bosses i uns cartells. Això és per crear comunitat. De fet, ja hem començat d'aquesta manera, però la gran notícia és que totes aquestes llibreries, el 23 de març, faran activitats culturals per recaptar fons per la lluita contra el càncer. A mi m'agradaria dir, és la lluita contra el càncer, però per un projecte molt concret. Nosaltres tenim al costat l'Hospital Clínic de Barcelona, ells estan fent una labor excel·lent en qüestió de recerca, i el projecte és molt concret. És un projecte que és per tirar endavant uns assajos clínics necessaris per fer de la immunoteràpia un tractament real i que arribi a la sanitat pública el més aviat possible. Per tant, tots els beneficis van a una qüestió concreta que l'expliqueu. De fet, tenen una pàgina web, i a la pàgina web hi ha tota aquesta informació. Qui vulgui saber exactament en què consisteix aquest projecte de l'Hospital Clínic està molt ben detallat, es pot ampliar la informació, és absolutament transparent. A la roda de premsa va venir el director també de l'Hospital Clínic, que a més va donar, jo crec que va insuflar optimisme, perquè quan ens preguntaven a ells, i fins on voleu arribar? No ho sé, ja ho veurem. I ell deia, és que podreu arribar fins allà on vulgueu, perquè si ens ho proposem ho aconseguirem. I de fet ara la gent ja s'està preguntant, hi havia a Twitter aquest Nadal moltes fotos de taules parades per Nadal, per Cap d'Any, per Reis, on hi havia aquest punt de llibre, jo te n'he portat un per tu, Olivia,
Es tracta d'anar-lo a comprar, per això. Es tracta d'anar-lo a comprar, exacte. O sigui, ara es tracta que la gent vagi a les llibreries i compri aquest punt, o la bossa, o el pòster. I després també, a través de la pàgina web, es poden fer donatius, es pot participar, i prepareu-vos per això, pel 23 de març, que tenim tots la gent de reservar. En tornarem a parlar, segur. Per veure què farem. Tenir l'Anna Guitart aquí i tenir dos llibreters i no haver-los demanat recomanacions se'm fa molt estrany, perquè és el que fa l'Anna cada divendres. Ho hem fet una mica diferent. Anna, els hem animat a l'Olga i al Xavier, que també ho facin. Comencem per l'Olga, no? Ara, diguéssim, clar, la campanya ha acabat, però mai és tard, no? Per tant, sobre què ens vols fer obrir la gana de lectura? Sobre quines propostes? Jo he portat, us vull parlar de dos llibres excel·lents. Dos llibres de la tardor del 2019, però que crec que són mereixedors de que vagin al 2020 i que estiguin a les llibreries i que la gent els compri. Som-hi. Per una banda, us vull parlar de Les Queis de Carn, escrit per el Philip Lanson. Philip Lanson és periodista i va ser ferit en els atemptats en el 2015 de la revista Charlie Hebdo. Aleshores, ha fet un llibre excel·lent, un llibre molt interessant des de la primera plana, perquè ell reconstrueix una mica... Jo crec que fa... professionalment ell és capaç de fer una crònica, però el que ha fet és una crònica de la seva experiència, de com era abans i de quina persona ha esdevingut després d'aquest fet, no? I ho fa molt bé, fa unes reflexions excel·lents, és un llibre amè, no és un llibre fosc, que ho semblaria, doncs no, és un llibre que és un llibre de renovació, i us el recomano moltíssim. Aquest queda apuntat. I un altre. I després també us recomano molt Bandit. Bandit l'ha escrit l'Itamar Orlev, si ho dic bé, Orlev, sí, i és el seu primer llibre. I és increïble, perquè és un llibre amb una estructura, amb una profunditat fantàstics. La història és la del... Com es diu ara ell? M'he oblidat del personatge. No passa res. El protagonista. El protagonista. El protagonista, una nit, ell viu a Israel, i una nit la seva dona marxa i se li emporta el fill. Aquest fet, per ell, és realment traumàtic i el fa portar a recuperar la figura del seu pare, que és absent. I, per tant, ell decideix anar a Polònia a recuperar aquest pare. I és la Polònia comunista dels anys 88. I, aleshores, amb aquesta recuperació, doncs, obre una sèrie de camins. No és un llibre amb un fil narratiu únic, sinó que hi ha molts fils narratius, i això fa que el llibre sigui molt entretingut, emocionalment hi ha diferents tons, fa una reflexió sobre la dualitat humana, les contradiccions, l'amor, la relació d'estimar i de ser estimat. És... Es diu Tadek, el protagonista. Tinc un equip que no me'l mereixo, que me l'han xiulat per l'orella. Xavier. Vaja, jo he portat dues recomanacions de dos gèneres que no acostumen a estar massa presents en les recomanacions de ningú. Aprofitem-ho. El primer és la poesia. A mi m'agrada molt la poesia, tothom ho sap. La primera planta de la No Llegiu del Poblenou està pràcticament exclusivament dedicada a la poesia, i jo vinc a recomanar i a convidar tothom a endinsar-se en la poesia d'un dels grans poetes que tenim a Catalunya, que és Víctor Sunyol. Víctor Sunyol ha tret una antologia poètica que es diu Des d'aquí non. És una antologia que ha fet ell mateix, ha triat ell els poemes que ell ha volgut de tota la seva carrera, que és molt àmplia. Víctor Sunyol no només fa poesia, sinó que també fa assaig poètic i ens convida a endinsar-nos també en d'altres obres, com per exemple la Nausicaa d'Homer. Ens convida també a endinsar-nos en el teatre de Shakespeare a través d'un monòleg. Però ell ha volgut triar en aquesta antologia els millors poemes o els poemes que ell creu que més el representa. Jo crec que la millor manera de convidar Víctor Sunyol és amb un poema seu molt breu, que es diu Vine i comença'm. És un poema meravellós que dona la porta d'entrada a tota una poesia d'un home que, per començar, no vol... Tota la seva vida, tota la seva carrera poètica, tots els seus versos han estat sempre fora de les estructures. Del circuit? Ha estat més que del circuit, fora de les estructures. Ell no vol l'estructura poètica tradicional. Prefereix que la paraula li vingui
i cada vegada és més essencial. És a dir, per això el poema, si us fixeu, és des de quin on. És a dir, que és ja l'essencialitat fins i tot en paraules monosil·làbiques, no? I, per tant, Víctor Sunyol, que a més també és un dels editors de Cafè Central, una col·lecció de poesia que jo crec que és fonamental en la història d'aquest país pels poetes catalans i per les traduccions publicades, crec que és una bona manera d'endinsar-se la poesia. I la segona recomanació del Xavi Vidal? I la segona recomanació és El buscón en las Indias, que és una novel·la gràfica que està a més, dibuixada i guionitzada pels autors de Black Sad, que és un gran còmic del gènere negre, però El buscón en las Indias és una marcianada. El buscón en las Indias és una possible segona part del buscón de Quevedo, en el que el seu protagonista el porten a les Amèriques. I llavors el guió és fenomenal. Jo el vaig agafar un dia després de sopar i no vaig poder anar-me'n a dormir fins que el vaig acabar. Caram! A banda d'unes il·lustracions impressionants. Surt una imatge gràfica del Dorado amb dues planes, que és meravellosa. Aquí l'Anna Guitart és molt aficionada, a vegades, no?, a recomanar-nos o novel·les gràfiques o sí, directament... Tant. Vull dir que aquí... Xavi, aquí està ben defensat el territori. Sí, no? Sí, no pateixis. De fet, a l'Anna, que també li han dit, escolta, em porten-nos dues tu, et faré córrer tu, Anna, amb ells no puc fer-los córrer, perquè, clar, jo vaig molt de pressa. No els conec i no els hi podia posar pressa. A tu sí. Mira, la pressa la tindré jo explicant-ho i correu a les llibreries a buscar aquests llibres, començant per La caputxeta vermella, un llibre que l'any passat va ser una mica polèmic, que jo reivindico molt, i reivindico molt en aquesta versió de la Beatrix Potter, il·lustrada per la Helen Oxenbury, que, si no ho sabeu, són una autora i una il·lustradora absolutament essencials, magnífiques, precioses, meravelloses, igual que aquesta versió, que és una versió crua, és a dir, que ningú s'esperi un final feliç on la caputxeta se salva, perquè la Potter va decidir que la seva caputxeta no era així, tot i que té sentit de l'humor, i tot i que al final la Helen Oxenbury, que fa una presentació a l'inici, i com és a l'inici ho podem explicar, diu que aquells que tinguin els cors més febles i delicats que no pateixin, perquè en la il·lustració que ella ha fet al final, el llop està tan gras que els llenyataires que són a darrere segur que el podran atrapar. Val. O sigui que quedeu-vos tots tranquils. Val. I l'altre és per un públic més juvenil. Saps que és aquest públic que moltes vegades també oblidem. I volia parlar-vos de Prop de les bombes, que va guanyar el Premi Gran Angular de l'Emili Bayo, que comença amb un senyor gran, que el Víctor Torrent, que em sembla que té 93 anys, i diu, estic arribant al final de la meva vida, crec que he estat una bona persona, però el dia que feia 13 anys vaig fer una cosa que no m'he pogut perdonar. I aquí us explico la meva història. Aleshores, la història passa quan està a punt d'acabar-se la Guerra Civil. Ell és un nen que, amb uns altres 5 nens, ha de fugir d'un lloc on en principi havien d'estar ben cuidats, gràcies a una persona, a una dona i a un altre personatge que apareix, el David, que s'ocupen d'ells, i a partir d'aquí comencen a haver-se de moure pel territori, passen per Barcelona, on evidentment s'han d'amagar de les bombes, i crec que és un llibre que està molt bé, perquè es diu que hem parlat molt de la Guerra Civil, sí, però és que hi ha generacions que venen ara que potser no la tenen tan fresca, està molt bé que els autors actuals també en parlin, i trobo que transmet molt, molt bons valors, t'explica molt la realitat, veus com els nens d'alguna manera se'ls encongeja el cor quan veu tota la gent que ha de fugir, que no tenen ni tan sols, o sigui, ells que van motoritzats i els sembla que és un superluxe. Crec que està molt ben explicat i que val la pena, i amb un final que, a més, has aconseguit allò, normalment en fem 3, n'hem fet 6 avui, Fantàstic. M'has vist, La setmana que ve puc repetir-ne així? Ja ho veurem. Ja negociarem. Anna Guitart, Xavier Vidal, Olga Federico, moltíssimes gràcies per passar pels matins, per parlar-nos de llibres i parlar-nos també dels vostres projectes. Que vagi molt bé. Bona temporada. Gràcies. I bon any. Fem una pausa. Avui és divendres, per tant, hem recuperat l'Anna, és el seu dia, amb un format una mica diferent, i recuperarem també, òbviament, la nostra particular hora del pati, la que fem amb el Sir Joan i la Leopolda Olda, la que el fem avui amb Armengol...